Bé, bon dia. Com deia la Roser, som molts els que organitzem i donem suport als ajuntaments. Per tant, miraré d'emmarcar una mica, parar taula, però entrar en matèria ja. D'entrada, content de ser en una jornada que es digui Energies Renovables Sí. Crec que potser no és la millor frase, però estem reaccionant. És que anava a dir passar l'atac i no m'agrada. Estem reaccionant. Fa poc érem a la Diputació de Barcelona presentant un estudi que una mica el títol ja anava per aquí. En Santi Martínez fa poc en una jornada deia què hem fet malament aquests darrers 40 anys, que som on som. Vull dir que comencem a... Crec que estàvem una mica amagats o tímids a dir què hem fet malament i com reaccionem, però comencem a reaccionar i ja toca. Els que creiem en les energies renovables i de fer-ho bé, òbviament, doncs començar a crear aquest entorn de treball, en definitiva, i de concertació, etc. Però no entrarem a aquest jardí en aquests moments. I la qüestió és, primer, agrair al Consell Comarcal del Penedès i l'OCTE, jo diré OCTE perquè si no no em surt a mi bé tot oficina, etc., i els serveis tècnics del Consell per l'organització d'aquesta jornada, especialment a la Roser Romeu, que amb la complicitat de la Marta Marsó de l'ACM han ordit aquesta jornada i som tots aquí. Algunes cares us he vist altres vegades i potser algunes coses que diré ja les sabeu, però em sap greu, però el que faré això, emmarcar què fem des de l'associació, des de l'Oficina de Suport de Transició Energètica, OTC, dificilíssim l'acrònim, i entrarem en matèria, com deia. Nosaltres, com sabeu, l'associació pinzellada, l'Associació Catalana de Municipis, una associació privada on tots els ajuntaments de Catalunya, 947, i 30 de les 65 entitats municipals descentralitzades, ens en queden algunes a l'Alt Pirineu, són sòcies, tots els consells comarcals, el Consell de la Vall d'Aran, etc., socis, per tant, associació privada però treballant per tota l'administració local, les 4 diputacions, perdó, Marc, les 4 diputacions també són sòcies i aquest és el nostre marc d'actuació. Assessorem i fem altres serveis que molts de vosaltres coneixeu i no m'hi estendré. Ens vam presentar, vam veure una oportunitat perquè volíem incidir molt més en els temes de transició energètica, vam veure una oportunitat presentant-nos en una línia de subvencions de l'IDAE i presentant un pla de treball, etc. i ens van concedir aquesta subvenció. Per tant, tenim un suport de 2 anys, en portem una mica més d'1 any, per assessorar els ajuntaments, que aquest és el títol, eines de suport per als ajuntaments. Doncs teniu una eina que es diu OTC, el nom és una mica així, però és igual, Oficina de Transformació Comunitària. Per tant, d'alguna manera, és un mandat, estem obligats a fer-ho, vull dir, ja ens agrada fer-ho, si encara que no tinguéssim la línia de suport ja ho faríem igual, o ja ho fèiem abans i ja ho farem després, però bé, això, mira, et legitima a fer més proselitisme, diguéssim, sobre el tema. De totes les que s'hi van presentar, n'hi ha 9 a Catalunya, de privades i de públiques, i com que som l'única que té tot l'àmbit nacional, doncs ens va tocar, teníem tots els números per coordinar les 9 OTCs de Catalunya i tenim uns espais de coordinació per no solapar-nos, bàsicament, no solapar-nos territorialment i temàticament. Una altra OTC és la Diputació de Barcelona, per exemple, de les grans, però també hi ha l'OTC d'Igualada, que farem una trobada al juny de totes les OTCs. Vull dir que hi ha de diferents tamanys i àmbits d'actuació, etc. Per tant, eines de suport per als ajuntaments, les oficines. Aquestes oficines que tenen caducitat, diguéssim, perquè és un projecte de 2 anys, de moment tenen caducitat, nosaltres en el nostre cas el que fem és col·laborar sempre amb les OCTEs, com és el cas d'avui, i amb altres actors, perquè el món de transició energètica en el país també som els que som, i com que es tracta d'energies renovables sí, doncs fem moltes coses, hi ha promiscuitat i anem fent coses conjuntament. Tinc aquí un guió que no m'he llegit encara, però ho faré, ja ho veuràs. Sobretot, en el nostre pla de treball fem 5 coses. Resumidament, i per subratllar 5 coses. Una és jornades de formació.
Hem fet jornades, sobretot, per exemple, quan hi ha hagut les subvencions del S'implementa, vam aconseguir que vingués gent de l'IDAE i, pobre, li vam fer un tercer grau sobre la lletra petita de la convocatòria. Recordo especialment que encara coeix en algun ajuntament, ens ho deien la setmana passada, tot el tema de pobresa energètica, com ho hem de fer per aconseguir els punts, no sé si els que esteu més habituats i heu entrat amb això, que et demanaven el DNI pràcticament, el nom i cognoms de tothom que serà beneficiari d'això. Problemes mal resolts des de l'administració en unes demandes que la realitat no t'ho permet, la llei de protecció de dades, etc. Ho dic a tall anecdòtic, la qüestió és que va ser una jornada molt profitosa per tots, pels assistents i per l'IDAE també, per veure, per confrontar allò que publiques amb la realitat. Hem fet jornades jurídiques, que seria una mica l'avançada del que veurem avui, etc. Jornades formatives. Jornades territorials. Jornades territorials sovint són les que fem conjuntament amb les OCTEs. Hem fet, per exemple, i allà a cada jornada territorial procurem, per no avorrir-nos, posar-hi algun tema nou i mirar-ho d'enfocar-ho molt a allò, l'especificitat del lloc, els interessos del lloc. Per exemple, en vam fer una a Ribera d'Ebre, a Benissanet, on un dels temes era renovables en les comunitats de regants. I llavors vam estar parlant molt de comunitats de regants. En vam fer una al Pirineu, concretament a l'Alt Urgell, la Seu d'Urgell, on vam treballar i vam parlar de les xarxes de calor, perquè nosaltres, comunitats energètiques, òbviament, el 90 o més per cent, no ho dic per dir una xifra alta, és fotovoltaica, però hi ha més vida intel·ligent fora de la fotovoltaica, hi ha més possibilitats, i a l'Alt Pirineu, lligat amb els boscos comunitaris i amb l'explotació i la gestió sostenible de boscos, aquest és un tema que també treballem, és a dir, aprofitar la biomassa i que sigui palanca i tractor per millorar la gestió forestal dels boscos comunitaris, dels boscos de propietat dels ajuntaments, els boscos públics, doncs la biomassa podria ser una font d'energia renovable, és una font d'energia renovable i per què no que també la comunitat energètica pugui gestionar aquesta font. Estem amb això, estem ara impulsant avantprojectes d'instal·lacions perquè aquelles instal·lacions de biomassa que el que tenim actualment és sobretot pel consum d'equipaments públics, poder extendre-ho a la ciutadania en petites xarxes de calor. Estem amb això i que la comunitat energètica també pugui gestionar aquests aspectes. Comunitats de regants, xarxes de calor. En vam fer una altra al Vendrell, que aquesta vam centrar-ho molt en aspectes jurídics, en aspectes jurídics on aquí el públic era molt més secretaris interventors i aquí em serveix per entrar en matèria el passing shot que li faré a en Joan Herrera després perquè entri en el tema. Però em porto dos dels temes que fem. El tercer tema seria assistència als ajuntaments directament. Qualsevol ajuntament ens truca i faré un arquetipus, caracterització allò de traç gruixut, però és així. He demanat una subvenció, tinc una instal·lació fotovoltaica a sobre de l'escola, al pavelló, on sigui, i vull compartir l'energia, vull que sigui un autoconsum compartit. Què haig de fer? O tinc problemes amb la comercialitzadora, o estic encallat amb el que sigui. O hi ha una comunitat energètica, hi participo, no hi participo, la part jurídica, bé, etcètera. Les casuístiques són molt llargues, us estic dient les més habituals, però assistència directa als ajuntaments i amb això recorrem el territori de dalt a baix. 3. La quarta cosa és la formació més global, perquè quan deia al principi que coordinem OTCs i treballem a la resta d'OTCs i OCTEs, ens vam autoimposar, autoexigir, o vam voler, o tot és veritat alhora, no solapar-nos amb la resta, no solapar-nos ni temàticament ni territorialment, i llavors intentar fer allò que podem fer diferent des de l'associació. Llavors, un dels temes que ens va semblar interessant, que no feia ningú altre per entendre'ns i que tenim experiència a la casa, era tirar endavant un postgrau de gestió de comunitats energètiques. Per temes del pla de treball estan encavalcades les dues edicions, alguns de vosaltres crec que esteu
participant en alguna de les dues, em sembla que la primera, no sé, i altres en la segona. La qüestió és que hi ha un postgrau que al capdavant hi ha la Universitat Rovira i Virgili, nosaltres licitem i les universitats públiques s'hi presenten, i en aquest cas l'adjudicatària és la Rovira i Virgili, i estem tirant endavant aquest postgrau de gestió de comunitats energètiques. Ja està, ara no m'ho llegiré ja. I la cinquena cosa era que també ens semblava interessant que amb aquests recursos poder fer tota una sèrie d'estudis, per posar a disposició de tothom, de les administracions, de tothom, és igual, de tothom. I en aquest sentit en tenim diversos en marxa. I de la mateixa manera que us deia que la xarxa, que no tot és fotovoltaica, que poden ser altres fonts, a banda de fonts d'energia, ens semblava interessant també tractar el tema de la rehabilitació energètica del parc d'habitatges. I llavors estem fent un estudi, un projecte pilot en una comarca sobre aquest tema, la contribució de la rehabilitació energètica del parc d'habitatges a la transició energètica, però amb dades, amb dades. Després, un tema que no diré, no sé si és correcte dir que està a les beceroles, però que cada cop ens hi haurem de posar molt més, és l'emmagatzematge d'energia, bateries, etc. I per tant també un altre estudi sobre el tema de l'autoconsum, comunitats energètiques, és a dir, autoconsum compartit, però la peça de la bateria, per entendre'ns, com trobar aquest tema amb les comunitats energètiques. Ja em refereixo sempre. 2, 3... En tot cas, em sembla que me'n deixo algun, però és igual. I en tot cas, el darrer, i com diuen els clàssics, no el menys important, és un estudi jurídic, que avui aquest estudi jurídic el vam encarregar a la consultora Samsó, i ara us ho presentarà en Joan Herrera, i d'on surt aquesta, creiem que necessitat. Era quan us diem assistència als ajuntaments, amb les preguntes que ens trobem i que sovint no hi havia respostes o les respostes no són sempre les mateixes. Sovint una resposta és això no és possible. Això no és possible. De què m'estic referint? Per exemple, tot és els ajuntaments com a promotors d'una comunitat energètica... M'he descuidat una cosa, perdoneu, ja us explico això que és més llarg. El que hem començat ara farem una jornada a Lleida també per comunitats energètiques i el teixit productiu, el que són els eixos comercials. És a dir, i ara ens queda col·laborar amb les oficines empresarials, no me'n recordo com es diuen exactament, però amb les oficines empresarials. Però vull dir que l'altre tema és això, promou l'Ajuntament, però que la comunitat energètica també hi participi al teixit productiu. Aquest és un tema també que ens interessa. Bé, torno a l'aspecte jurídics. És resoldre preguntes que sovint la resposta era això no és possible o les respostes no sempre eren les mateixes per part de qui ha de garantir que jurídicament estigui tot ben fet a l'Ajuntament. Secretaris interventors, bàsicament. I llavors les preguntes eren, a veure, si l'Ajuntament tenim una instal·lació fotovoltaica, podem cedir la instal·lació a la comunitat energètica? O una altra que és, tenim una coberta, sobretot cobertes, però també pot ser el sol, poden ser terrenys antropitzats, el mateix, podem cedir-ho a una comunitat energètica? O una altra que és, tenim ja la instal·lació, podem cedir la instal·lació, ho faig planer, no parlo ni de demanial ni patrimonial, això t'ho deixo tu, això t'ho deixo tu. I a partir d'aquí podem anar complicant molt més les coses, és cedir l'energia, i la darrera, que també tenim alguns ajuntaments valents que ho fan, és participar a la comunitat energètica, és participar. Veus, aquí m'he deixat un altre exemple, que eren les comunitats agràries. Alguna jornada que hem fet era el paper de les comunitats agràries esdevenint comunitats energètiques. Fixeu-vos, cedir espais, com pot ser el terrat, com pot ser coberta, com pot ser sol, cedir la instal·lació, cedir, ja m'enteneu, l'energia i finalment participar, ser l'Ajuntament partícip un mes de la comunitat. Tot això, com que estem en el terreny de la incertesa i d'anar no inventant però anar tibant la legislació, doncs calia resoldre-ho i em semblava que era interessant emmarcar-ho en un estudi fonamentat jurídicament, que doni certeses, que doni seguretat, etcètera, als ajuntaments, era una bona eina i això ho teniu ja publicat a la web.
Ara en Joan Herrera us ho explicarà amb més detall. Quan vulgui, Joan. Gràcies. Molt bé, gràcies Sergi. Jo en primer lloc agrair al Consell Comarcal i a l'OCTE que ens hagueu convidat, per descomptat a l'ACM per la confiança de la guia que ens va encarregar ja fa un temps, i dir-vos que en mitja hora no us explicaré la guia. Tota no. En definitiva és una guia, s'expliquen moltes coses. Teniu els annexos, crec que el que és més interessant per alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, interventors i secretaris és que hi ha annexos, no?, dels diferents models que us serveixen de guia, però també us dic, amb els annexos no solventa tot, perquè cada municipi és un món i òbviament haurà d'adaptar-se, però en tot cas sí que creiem que és una bona guia i una bona explicació. Jo, a més de soci advocat a SAMSO, soc professor associat de Dret de l'Energia a la URB, com alguns sabeu, perquè alguns us dono classes en aquest curs, i dir-vos que avui em toca el més feixuc, que és explicar lo jurídic, que el Jorge ho explica molt bé, és el meu soci, avui no podia estar, ho he fet jo, i us anuncio una cosa, aquesta presentació la va fer el Jorge Andrei té molts mèrits i una característica. La característica és madrileny, parla en bon català, però de tant en tant se li colen coses. I per tant, les coses que estan aquí colades no són meves, amb això, mireu-ho, em trec les puces al damunt, i en segon lloc, explicar també la raó. La segona qüestió, SAMSO, tenim molt amor per al Penedès, però no ens diem SAMSO per la varietat de raïm, sinó perquè és la primera energia renovable d'Europa. Per tant, no ens diem SAMSO, sinó SAMSO, i aquest és l'origen, tot i que la veritat és que amb l'amor que tenim al Penedès, especialment alguns socis del despatx, jo, perquè tinc un vincle familiar, com alguns sabeu, amb el Penedès, doncs també podríem haver triat. A partir d'aquí, què és una ENI? És una provocació, això. Una ENI és un objecte elèctric no identificat. Què és un objecte elèctric no identificat? Per què? Perquè la comunitat energètica, com bé sabeu, està a les directives, Directiva Europea de Mercat Interior d'Electricitat, Directiva Europea de Renovables, article 6 de la llei del sector elèctric, article 12 bis de la llei del sector elèctric, però encara no tenim reglament per desenvolupament reglamentari. I el fet de no tenir desenvolupament reglamentari ens genera incerteses. Les directives què han dit? I crec que això és extraordinari. Que la comunitat energètica és el marc ciutadania, empreses, particularment petita i mitjana empresa, ens locals. Aquesta és una novetat extraordinària. Els ajuntaments tenen un convidat de pedra amb la transició energètica. La directiva diu que l'Ajuntament està en el centre. I avui tenim una llei sectorial, que és la llei del sector elèctric, que reconeix als ajuntaments, ho dic perquè moltes vegades parlem, si els ajuntaments poden entrar en temes energètics, que reconeix als ajuntaments protagonisme en matèria energètica, per no parlar de les lleis de canvi climàtic, l'estatal, la catalana, que també els hi reconeix. Dit això, tenim un problema, que és que des de fa uns anys els ajuntaments no tenen atribuïdes les competències en matèria d'energia. I, òbviament, un dels principals reptes, des del meu punt de vista, seria modificar la llei de bases de règim local precisament per adaptar-nos al marc normatiu europeu. Perquè quan tramiteu la participació en una comunitat energètica, què és possible? Què és factible? Que alguns ho heu fet i que tenim experiències fetes, òbviament, aquest reconeixement de la competència en matèria d'energia facilitaria les coses. Dit això, no és impossible, és factible i el que és evident és que avui la comunitat energètica, les comunitats ciutadanes d'energia, les comunitats d'energies renovables, les dues figures que emanen de les directives, són l'espai ideal per aconseguir la interacció entre administració, ens locals, ciutadania i empreses per fer la transició energètica una realitat als vostres pobles i a les vostres ciutats. I això és extraordinari, perquè feia molt temps que els ajuntaments no tenien un eina per la interacció. Entro amb això per bàsicament situar una reflexió. No és un embolic. Moltes vegades quan parlem d'energia i de transició energètica ens pensem quin embolic. I és veritat que moltes vegades quan ho discuteixes al poble o a la ciutat, l'alcalde o l'alcaldessa diu quin lío ficar-nos en això. Però la realitat és que en un escenari de crisi climàtica allò
que es pot fer i que transforma més la realitat és la transició energètica, perquè és l'energia el principal vector i el principal focus d'emissió. Energia, no parlo només d'energia, sinó també d'electricitat, sinó parlo d'energia en el seu conjunt. Parlem d'autoconsum, parlem de mobilitat elèctrica, parlem de moltes més coses. Qüestions prèvies. Crec que el que és molt important és entendre que el repte no és només d'enginyeria, no és només tècnic. Tot i que, òbviament, necessitem respostes tècniques i des de l'enginyeria. Segon element, des de la perspectiva jurídica. Tenim un espai, sí, de creativitat, però amb certeses, perquè tenim marcs normatius que precisament ja ens acompanyen. I el que és molt important aquí és escoltar-nos mútuament i entendre en definitiva que tenim un repte tecnològic, tenim un repte climàtic, tenim un repte energètic, però que tenim un marc... Que hi ha riscos? Sí. Que hi ha problemes? Per descomptat. Però que a la vegada avui fer la transició energètica és un factor d'empoderament ciutadà i de retorn a la ciutadania. I el que està clar és que la transició energètica pot ser molt atractiva, a nivell moral, a nivell ètic, a nivell polític, però que cal concretar-la i que cada realitat és una realitat diferent. Aquesta guia ens dona pautes de com fer-ho, però òbviament s'ha d'adaptar a cada territori per fer que la comunitat energètica sigui una realitat. Les comunitats no són un números clausus, no hi ha un números clausus en la transició energètica i el que hem fet aquí és recopilar models i segur que trobareu més models de sessió. Amb la Marta, a la mesura que anàvem avançant amb la guia, deia he sentit això de... I òbviament aquí no hi és tot, però aquí sí que estan els elements troncals, que és una de les guies, no us puc dir la més completa, no ho sé, però en tot cas a nivell estatal no n'hi ha moltes com aquestes, que entrin en aquest detall fins al punt que molta gent fora de Catalunya ens ha preguntat, i és veritat que aquí fem referència al normatiu català i quan ens anem a fer una comunitat energètica Badajoz, doncs alguna de les referències que hi són aquí, doncs no. Però en tot cas és una guia referenciada. Primer repte. Cedim la teulada a una comunitat energètica. Bé, la cessió, el que està clar és que pot ser de dues vies, Sergi, si és de manial o patrimonial. I normalment optarem per la via de la cessió de manial. Dic normalment optarem per la via de la cessió de manial perquè és una teulada que no modifiquem el domini públic, perquè si no aniríem a l'escenari de la concessió administrativa, una concessió per 4 anys, que dificultaria la viabilitat precisament del model i on la comunitat energètica difícilment podria fer la instal·lació. 4 anys no són prous per amortitzar la instal·lació, com bé sabeu, instal·lacions de fotovoltaica. Per tant, anem a un escenari de llicència d'ocupació temporal, amb la referència que aquí es cita del text refós de la llei del reglament de patrimoni de les entitats locals. I el que està clar és que tenim un títol habilitant en la llei de patrimoni de l'administració pública, que és aquest major interès i utilitat pública per la utilització o l'aprofitament sol·licitat. A més, crec que és important recalcar aquesta finalitat de cessió, perquè la cessió sigui gratuïta, en benefici de la població de l'ens local i la justificació de la finalitat que la cessió no es pot assolir mantenint l'ens local el domini o el condomini dels béns. Dit d'una altra manera, un autoconsum convertit és un autoconsum que s'ha de gestionar associant aquell i instal·lació fotovoltaica a molts cubs, a molts consums. I l'Ajuntament pot fer-ho mitjançant el famós model taxa, però és evident que si tu vols anar més enllà i formar part d'una comunitat energètica que al seu torn està recollida en les directives i que el que et permet és anar més enllà de les teulades, tot i que les teulades municipals formen part de l'actiu de la comunitat, és evident que aquesta cessió a la comunitat serà una via òptima precisament i podem acreditar precisament que és l'única manera per fer-ho. El període d'informació pública, això sí, i aquest és un element fonamental, haurà de ser 30 dies. És un element que l'hem de tenir prou present perquè, en definitiva, aquesta cessió directa
a la comunitat no s'ha de fer o es pot fer, però sempre acreditant precisament aquests 30 dies. I, òbviament, fent que aquest ús sigui per la comunitat i per ningú altre. I així ho podem fer i ho podem acreditar precisament a partir dels articles citats del text refós de la llei municipal i del règim local de Catalunya, de la llei de patrimoni d'administració pública estatal o del reglament del patrimoni de les entitats locals. 4 anys concessió administrativa, recordo, i aquí podem anar als 25-30 anys. Podríem anar més anys, però no té cap sentit, atenent que la vida útil d'una instal·lació fotovoltaica són aquests 25-30 anys, d'acord? Aquesta adjudicació directa, d'acord amb la llei de patrimoni de l'administració pública, lletra B, la podem fer a una entitat sense ànim de lucre declarada d'utilitat pública. I tota associació pot ser declarada d'utilitat pública. És veritat que no ho són de forma immediata, que necessiten aquests 2 anys de funcionament. Clar, el dubte se'ns desperta quan li hem de cedir a cooperatives o EPS. Ara. O a altres actors. El que és evident és que tenim una referència a la llei de patrimoni de l'administració pública, el 137, que diu: cuando un inmueble resulte necesario para dar cumplimiento a una de servicio público o a la realització d'un fin d'interès general per persona distinta de les previstes en aquests pàrrafs, es pot cedir. Això no és una qüestió que ho faci un ajuntament petit, on el secretari no s'assabenta. Us posaré un exemple, des del meu punt de vista, preciós i molt interessant. El govern canari, a l'illa de la Palma, va cedir totes les taulades del govern canari no utilitzades a la comunitat energètica constituïda a l'illa de la Palma, Energia Bonita. Va fer un període d'exposició pública i va dir, dit d'una altra manera, com podeu imaginar, aquí hi ha alguna comunitat energètica? I va aixecar la mà Energia Bonita. I no va aixecar la mà a ningú més. I a partir d'aquí es produeix aquesta sessió. Per tant, no us penseu que us estem parlant d'un petit ajuntament que fa aquesta sessió amb adjudicació directa, sinó d'un govern autonòmic, en aquest cas a la Isla de la Palma, on ho va poder fer-ho. Sempre podrem anar, com us deia abans, al marc de concurrència. Espereu que ara no trobo el... Vinga. Cedim superfícies de titularitat municipal per instal·lar fotovoltaica, ja no pensem només en les taulades, un espai municipal, també la podem fer. És veritat que aquí tenim una perspectiva urbanística, haurem d'acreditar precisament que ja es pot instal·lar, aquí no hem entrat en l'informe, en la part urbanística, perquè és objecte d'un altre encàrrec, o seria objecte d'un altre encàrrec, i hem entrat més amb la perspectiva patrimonial. I aquí tornarem al mateix. És un bé demanial o és un bé patrimonial? Aquest serà un element molt determinant, perquè, òbviament, si és un bé demanial, podrem fer aquesta cessió a 25-30 anys. Si és demanial, podrem fer aquesta cessió a 25-30 anys. Si és patrimonial, doncs haurem d'anar per la via que abans hem cedit. En tot cas, bé, aquesta és una via per la cessió precisament en concessió demanial per cedir espais en la via pública per instal·lar punts de recàrrega. Per què la comunitat energètica no pot instal·lar un punt de recàrrega i ser la gestora del mateix? Crec que aquest és un element, després segurament al debat introduirem un element que hi és en l'informe però que no està tant en la presentació perquè no ha estat tan objecte, però que és precisament l'element de la mobilitat elèctrica compartida. I en tot cas, sempre que no estigui afectat precisament a un ús general o un servei públic, podrà ser considerat com a patrimonial. És molt rellevant que l'ordenament jurídic contempla aquesta categoria de béns patrimonials especials als patrimonis públics de sòl i habitatge. En aquest cas deixarem aquest cas a part perquè la dificultat per cedir aquests terrenys que estan destinats i orientats precisament a la promoció d'habitatge, doncs aquí la llei precisament, el marc urbanístic, el que fa és no posar fàcil les coses, i és normal que no ho faci, perquè entre altres coses, és a dir, entre la producció fotovoltaica i el garantir el dret a l'habitatge, el marc normatiu el que fa és primar el dret a l'habitatge i per tant hi té sentit que no hipotequem un terreny destinat a la
promoció d'habitatge i a poder ser habitatge públic, amb la... Com vaig? Vaig una mica just, vaig bé? I després el que tindríem és la gestió de la instal·lació fotovoltaica de titularitat municipal. Aquest és un element molt rellevant, ho dic perquè moltes vegades pensem en la cessió de la teulada perquè la comunitat faci la instal·lació. Però moltes vegades el que ens trobem és que l'Ajuntament ha promogut precisament la instal·lació fotovoltaica i és titularitat de la comunitat energètica. I aquí tenim un debat, des del meu punt de vista, superinteressant i us recomano que us llegiu aquesta part de la guia, perquè aquí sí que fem una disquisició jurídica i m'adreço aquí més a secretaris interventors, però també a regidores, regidors i equips de govern i a tècnics, sobre aquesta teulada què és i com es considera. És patrimonial, és demanial, és un bé moble, és un bé immoble? Hi ha part de la doctrina fins ara que deia, escolta'm, quan jo instal·lo una fotovoltaica en una teulada i aquell bé és demanial, aquell bé passa a ser demanial perquè agafa la naturalesa jurídica d'aquella coberta. Està afectada aquest ús públic. Però hi ha doctrina recent i jurisprudència recent que diu una cosa que és bastant raonable. Que aquella teulada la puc desinstal·lar i la puc tornar a instal·lar. Per tant, no la considero un bé demanial. I nosaltres hem anat per aquesta via, és a dir, hem anat per aquesta via, pel que està dient la jurisprudència més recent, la doctrina més recent, perdona, Marta, que entro en aquests termes jurídics, però crec que són molt rellevants a l'hora de precisament com podem fer que cedim precisament aquesta coberta fotovoltaica. I aquí hem fet referència a aquesta interpretació del Codi Civil català on ens obre la porta precisament si es pot declarar patrimonial o no, i hem fet referència en l'informe, aquí no us ho he detallat, a la part més de la jurisprudència recent que hi ha sobre la matèria. Crec que aquest és un debat que pels que no teniu aquest enfoc més jurídic és feixuc i pesat, ho reconec, però crec que serà molt rellevant a l'hora que feu quan obriu l'expedient. I aquí sí que us recomanaria que us miréssiu els annexes de cessió precisament d'aquesta coberta per garantir precisament que aquesta coberta pugui arribar, en aquest cas, a la gestió de la comunitat. Penseu a més una cosa, és a dir, la gestió d'una coberta és tots aquells que hem legalitzat autoconsums i autoconsums col·lectius sabem que és bastant feixuc. La gestió d'aquesta coberta és una gestió que necessita de diferents sectors. Necessita la interacció amb diferents CUPs, necessita en definitiva una tramitació d'acord amb el 244, l'article 244 és el Real Decret on s'obre la porta després de la modificació de la llei del sector elèctric el 18 a l'autoconsum i particularment a l'autoconsum col·lectiu, tot i que l'autoconsum col·lectiu ens ha costat molt de tirar endavant, diguem, perquè algunes distribuïdores, no totes ho fan igual, no han estat prou proactives, perquè és un altre debat, d'acord? Però en tot cas, aquí sí que necessitem comunicar de forma individual a l'empresa distribuïdora com assignem els diferents coeficients. I per tant és important que hi hagi un actor precisament que gestioni aquest autoconsum. Fins i tot que canviï els coeficients de repartiment cada 4 mesos, que és cada quan es pot pagar, canviar, perdoneu, a l'hora de fer una bona gestió. Clar, aquí el que fem, si us fixeu, és connectar el marc normatiu local amb el marc normatiu elèctric i el que entenem, en definitiva, és que, diu aquí, les disposicions sobre alienació, gravament o cessió s'apliquen sense perjudici de les normes específiques que pot establir la legislació sectorial corresponent. I aquí tenim una legislació sectorial en matèria elèctrica que el que ens permet precisament és avançar en aquesta línia. Permeteu que passo amb això. Aquí us he assenyalat la llei de patrimoni de l'administració pública, que igual que la normativa catalana, el que ens permet és cedir precisament aquesta gestió. Fixeu-vos, no estem cedint la titularitat. La titularitat continua sent, en aquest cas, de l'Ajuntament. Estem cedint la gestió de la instal·lació. Amb certa agilitat, amb marge per adaptar el contingut al títol jurídic habilitant d'aquesta naturalesa tècnica elèctrica, i el que fem és que l'explotació dels béns o drets patrimonials pot efectuar-se
a partir de qualsevol negoci típic o atípic. Per tant, aquí tenim una absoluta llibertat a l'hora de definir com ho farem. I després l'article 107, que parla dels contactes per l'explotació de béns i drets patrimonials, s'adjudiquen per un concurs d'acord amb les particularitats del bé, la limitació de la demanda, la singularitat de l'operació, etc. Fixeu-vos, aquí us he posat simplement la normativa, l'article del text refós, que estableix que els béns patrimonials es regeixen per la seva legislació específica, que poden cedir gratuïtament en benefici de la població dels ens locals, que haurem de justificar per descomptat la finalitat i que aquesta cessió no es pot assolir mantenint l'ens local, el domini o el condomini, en aquest cas dels béns. És evident que per aquesta gestió de la instal·lació fotovoltaica el que necessitarem és que aquesta gestió la faci la comunitat energètica. I òbviament es poden cedir gratuïtament a administracions públiques, a entitats privades sense ànim de lucre que els hagin destinat a fins d'utilitat pública o, aquest és important, d'interès social. Ho dic perquè, per tant, no només ensenyim el marc d'associacions sense ànim de lucre, sinó a comunitats energètiques que us recordo que la directiva i la pròpia llei del sector elèctric diu que hauran de destinar la majoria dels seus beneficis als beneficis dels seus membres o de la localitat on es desenvolupa l'activitat. I crec que aquest és un element superrellevant. És a dir, el marc normatiu europeu, la llei del sector elèctric, ja reconeix en part aquest factor. Tercer bloc. Aquí no m'allargaré molt perquè dona per parlar moltíssim. Nosaltres aquí això en el despatx ho tenim supertreballat, d'acord? Però bàsicament, dic bàsicament perquè hi ha molta controvèrsia de si són les úniques figures jurídiques possibles. La meva opinió és que no, que n'hi ha més. Comunitats de regants, cooperatives agràries i fins i tot tenim un debat doctrinal, perquè d'aquí poc sortirà un article, si un ajuntament pot ser majoritari en el marc d'una comunitat energètica. No confonguem el C-Implementa. El C-Implementa és la línia d'ajudes de les comunitats energètiques. El C-Implementa no és la norma. Un ajuntament pot ser majoritari en una comunitat energètica? El C-Implementa no t'ho permet. Però la directiva, considerando 44, el que diu és que el que no pot ser majoritari és una empresa, una gran empresa vinculada al sector energètic. I l'Ajuntament representa el conjunt de la ciutadania. Si tu garanteixes el marc de participació obert i voluntari, per què no? Però això no entrarem en aquest debat, que alguns me l'heu escoltat a classe i que em sembla molt interessant, però vaig a cenyir-me a lo que hi ha. O el que hi ha amb el marc del C-Implementa, aquest low right, aquest dret tou sobre el que operen les comunitats energètiques. Associació cooperativa, societats limitades, sense ànim de lucre subjectiu, no qualsevol societat limitada. A veure, associació, aprovació pel ple, vot favorable. Article 22, article 47 de la llei de bases de règim local ens ho permeten fer, és senzill i és fàcil. I ja sabeu els avantatges de formar una associació, la rapidesa a l'hora de constituir la comunitat energètica. I a la vegada, que és un actor, diguem, que pot operar en el mercat elèctric perfectament, però òbviament no té la vigorositat, si em permeteu l'expressió, no és un actor òptim a l'hora d'operar en un marc econòmicament complex. Dit això, a moltes localitats, a molts pobles, és el millor, perquè és la rapidesa el que et permet constituir. Segona figura, cooperativa. Tenim la llei de cooperatives catalanes, el text refós ens permet precisament aquesta activitat econòmica, l'article 137 del text refós, i podem actuar com a soci, haurem d'anar al ple, haurem d'obrir un expedient, aquest expedient tindrà els 3 mesos aquests per acreditar precisament la conveniència, l'activitat econòmica i podem aprovar formar part de la cooperativa. És possible, i aquí us hem plantejat models precisament que els haureu d'adaptar a cadascuna de les localitats. I també podríeu formar part d'una cooperativa com a soci col·laborador, que la llei catalana també ho permet, i que és no formar part com a soci, però sí com a soci col·laborador, amb una tramitació molt menys feixuga. I per últim, que en realitat haurem de fer el mateix expedient d'activitat econòmica que hem de fer per
participació en la cooperativa, una llei societat limitada sense ànim de lucre subjectiu. Què vol dir això? Que no es poden repartir dividends. Atenent precisament allò que ens planteja la directiva i allò que s'incorpora a la llei del sector elèctric. No entraré aquí, teniu els detalls i teniu els models, tant de models d'estatuts com model precisament, però són models que no us serviran per qualsevol cas, d'acord? Vull dir, us serviran per tots els casos, vull dir, però òbviament els haureu d'adaptar a cada realitat. No s'explica aquí l'expedient d'activitat econòmica que s'hauria de fer a Sant Cugat Sesgarrigues, està per aquí el Raül, em sembla, no? Doncs que ja han muntat en comunitat, en aquest cas en forma d'associació, si no m'equivoco, no? Però que òbviament no explicarà l'activitat econòmica que s'haurà de desplegar a Sant Cugat Sesgarrigues per fer-ho, etcètera. És a dir, ho haureu d'adaptar a cada realitat. Hi ha un altre aspecte que des del meu punt de vista és prou interessant i que aquest sí que l'afegim, per així dir-ho, que és la compra d'energia, de l'energia produïda per la comunitat per part de l'Ajuntament. I us dic perquè sempre estem pensant en el marc de l'Ajuntament quan cedeix actius, quan forma part de la comunitat, però pensem també en l'Ajuntament com a adquirent de l'energia excedentària de la comunitat. Això pot passar, i pot passar properament per una raó molt simple, perquè en un escenari, i crec que tots els que estem en comunitats energètiques també ens ho han de dir, en un escenari de baixada de preus de l'electricitat, a l'autoconsum col·lectiu se li han escurçat les cames. És així. Això ens donarà peu precisament a pensar també quines altres activitats han de fer les comunitats energètiques, amb rehabilitació, amb sistema CAES, després entenc que parlarem amb mobilitat elèctrica, amb moltes més coses des del meu punt de vista. Però és evident que l'Ajuntament, que normalment és un dels grans consumidors de la localitat, pot aprofitar aquella energia autoconsumida en la proximitat per aprofitar-la i per també tenir un preu més barat. L'objectiu de la comunitat energètica és un model compartit i col·lectiu, però també una energia més barata. Majoritàriament en horari solar, sempre i quan no tinguem bateries. Bé, clar, aquí podríem anar als models clàssics, però el que està clar és que aquí tenim una novetat, que fiquem un actor públic pel mig, on el PPA físic, PPA, perdoneu, els que no estigueu tan avasats, el PPA és un contracte bilateral de compra d'energia entre un productor i un consumidor, d'acord? Clar, podríem descriure'ls, no? Però el que està clar és que els models PPAs d'autoconsum estan vinculats a l'energia, l'article 3T del 244, quilowatts hora, o a la potència. Jo llogo, perquè ens entenguem, un trosset de placa o un trossàs de placa. Aquestes són les modalitats que podem anar. Clar, aquí podríem anar als contractes administratius, i també es descriu aquí, o als contractes patrimonials, d'acord? Per no allargar-me i cenyir-me el temps que ja estic, però perquè us feu una idea. Quan estem adquirint energia autoconsumida, estem proveint-nos d'un servei que és diferent al que t'ofereix la teva comercialitzadora. La comercialitzadora t'ofereix energia totes les hores del dia. Tu aquí el que estàs demanant és una altra cosa. Estàs demanant energia autoconsumida de proximitat, que no te'l pot oferir la teva comercialitzadora. I moltes vegades us trobareu que aquí no hi ha competència. Posem per cas a Sant Cugat Sesgarrigues, si la comunitat energètica fa una gran instal·lació en l'entorn, l'alcalde de Sant Cugat no trobarà cap altra instal·lació fotovoltaica que li pugui proveir energia autoconsumida. Aquesta és la diferència. I per tant no hi ha un marc de competència, si m'enteneu. És a dir, de la mateixa manera que hem dit, aixequeu la mà si hi ha alguna altra comunitat energètica, aixequeu la mà si hi ha alguna altra instal·lació fotovoltaica amb autoconsum col·lectiu, allà on es determini. Aquí nosaltres el que fem és dibuixar dos escenaris. Un contracte a la via de contracte administratiu amb un contracte de subministrament on fem o arrendament de potència, llogo un percentatge de tota l'energia que ha sortit d'aquests quilowatts, us recordo, quilowatt pic, quilowatt nominal, quilowatt hora, és a dir, aquestes diferències que hi ha, és a dir, un quilowatt pic que acaba sent un quilowatt nominal una mica menys per la potència de l'inversor, et produirà, depèn del lloc on l'ubiquis, el Santi em corregirà, 1.300
80 quilowatts hora l'any, 1.400, depèn de l'orientació, etc. Tu llogues tota l'energia que surti, o un percentatge del que surti, 1 quilowatt, 0,5 o 4 o 5, o l'adquisició d'energia. I després tindrem el procediment d'adjudicació. Atenció, pot ser una adjudicació d'un menor, perquè podem parlar d'una instal·lació que et proveeixi menys de 15.000 euros, o un concurs públic, ho haurem de fer d'acord amb la llei de contractes del sector públic. O l'altra via és que estem en un contracte patrimonial, perquè estem adquirint un bé, no estem adquirint un servei, m'explico? És a dir, perquè en realitat estem llogant una instal·lació fotovoltaica. I aquí hauríem d'anar a l'escenari de la llei de patrimoni de l'administració pública, compra-venda d'energia o adquisició de drets. Però també ens trobaríem amb el mateix procediment. No m'esplaio molt. No m'estendré molt amb el principi de la legalitat, però bàsicament no us explicaré tot. Vaig aquí. El principi de la legalitat és que la llei s'ha d'interpretar d'acord amb la literalitat. Això és un principi molt bàsic. Però aquest principi precisament de legalitat, conforme ens hem de cenyir precisament a la submissió plena de la llei i el dret, i així ho podem veure en tot el marc normatiu, submissió plena a la llei i al dret. Hi ha moltes vegades que la llei i el dret és interpretable. I aquesta interpretació l'hem de fer d'acord amb el context social en el que estem i el context, afegeixo el context climàtic, diria. Aquests són els criteris d'interpretació. Article 3.1 del Codi Civil, les normes s'interpreten segons el sentit propi de les seves paraules, criteri literal. En relació amb el seu context, criteri sistemàtic, això és una reflexió més per juristes, si em permeteu. I el que està clar és que en un marc normatiu com l'energètic, i particularment com l'elèctric, en un context en què les directives donen un rol als ajuntaments i als ens locals, però en canvi no hem adaptat la llei de bases de règim local per retornar les competències als ens locals en matèria d'energia, tot i que sí que tenen competències en matèria climàtica, imagineu-vos quina contradicció. És a dir, tens competències en matèria climàtica, el principal vector del canvi climàtic són les emissions que deriven de l'energia i en canvi no et donen competències en matèria d'energia. No deixa de ser una contradicció. Tenim competències en mobilitat, en canvi. Quan la norma no és clara, òbviament hem d'anar a aquest criteri sistemàtic. I el criteri sistemàtic quin és? Jo el que us proposo és que el criteri sistemàtic sigui el marc normatiu que tenim amb la llei de canvi catalana, per exemple, i amb la llei de canvi climàtic estatal, on sí que hi ha un escenari precisament d'urgència, d'emergència climàtica, i no reptes polítics, comunicatius, d'agenda a nivell internacional. Hem de fer la interpretació de la norma d'acord amb la literalitat, quan de la literalitat hi ha un mandat clar, però també d'acord amb un criteri sistemàtic, en el que òbviament situem el context precisament del marc normatiu del que ens estem dotant a nivell europeu, a nivell estatal i a nivell català, on tenim unes lleis, una norma en matèria climàtica que sí que ens dona uns mandats com a administracions, que us dona uns mandats com a administració. I és a partir d'aquests mandats com a administració i en un context precisament on sí, hi ha elements d'interpretació on hi ha recorregut. No m'esplaio més, sí que us recomanaria, perquè he vist que alguns fèieu les fotos, qualsevol dubte, nosaltres ens dediquem al dret de l'energia i a l'acompanyament en polítiques públiques en matèria d'energia, però jo sí que volia fer una última reflexió. La comunitat energètica és l'eina dels ajuntaments i quan es discutia la directiva europea de mercat interior d'electricitat i la directiva de renovables, el model es va inspirar en una realitat dels països de centre Europa on els ens locals juguen un rol protagònic en la transició energètica. La comunitat energètica és el protagonisme perquè en l'àmbit urbà accelerem l'electrificació i perquè en l'àmbit rural hi hagi retorn al territori en la transició energètica. No visqueu la figura ni amb distància ni amb por, perquè moltes vegades quan t'atances això és distància i por, i que complicat que és. Pot ser complexa, però és apassionant. I pot ser complexa, però és l'eina que teniu per relacionar-vos amb empreses del vostre territori
i amb la ciutadania del nostre territori entorn al vector que transformarà l'economia d'aquest país, que és l'energia. Sense els ens locals això no es fa, per molt bé que funcionaria el Santi des de l'energètica, des de l'ICAEN, des de la DIPU, no es fa només des d'àmbits més enllà del local, s'ha de fer des del local. I per tant crec que francament, és a dir, està bé que com a ajuntaments promogueu, el model taxa és fantàstic, però el que és fantàstic és la interacció amb ciutadania i empreses que us permetin sortir-vos de l'espai de confort pròpiament de l'Ajuntament i començar-vos a relacionar. Amb autoconsum, però no només, pensant en més coses que suposo que sortiran després al debat. Volia obrir-vos aquesta reflexió. La guia la teniu disposada, la teniu penjada a la pàgina web de l'ACM. Teniu models allà i qualsevol dubte a la vostra disposició. Jo ho dic perquè he vist que alguns fèieu les fotos, però en la guia veureu el detall perquè quan ho parleu amb secretaris, amb interventors, veureu el detall de tota la norma a la que ens referim i perquè hi ha camí i es pot fer. Moltes gràcies.